Hola, som l'Escola Cifoc de Girona i et presentem el nostre cicle formatiu de grau mitjà en arts plàstiques i disseny. Si t'agrada dibuixar, el disseny gràfic, fer vídeos, tens interès per com es desenvolupa una pàgina web, una aplicació de mòbil o fins i tot un videojoc, segueix escoltant perquè això t'interessa. Un cicle formatiu és l'espai on durant 2 anys et formaràs en tot el que t'agrada, d'una manera pràctica i amb l'objectiu d'aprendre aquesta professió per treballar d'allò que t'apassiona. Et donem totes les eines per tal que ho puguis aprofitar al màxim. D'entrada no cal tenir un ordinador potent o càmera, ja que podràs fer servir tot el material de l'escola tant a casa com a classe. I no tot queda a classe. També hi haurà sortides per conèixer diferents espais professionals i faràs més de 150 hores de pràctiques en una empresa del sector, aquí o a l'estranger, perquè pots aprofitar les beques Erasmus i viure una experiència única. Si vols començar el teu camí per dedicar-te al sector de les arts, entra a cifoc.cat i inscriu-te abans no s'acabin les places. A l'Escola Cifoc construïm junts el teu futur. Vine, crea i creix amb nosaltres.